Els Catarres han començat el seu quartet de concerts de celebració dels 10 anys de carrera. Els osonencs han omplert la Sala Apolo de Barcelona a la primera cita i esperen 3 concerts més que ja tenen les entrades exaurides. En aquest primer concert, els Catarres han repassat alguns dels temes més històrics i que més han marcat els seus fans. Jennifer, que ha tornat a l'escena revisitada i amb molta força, acompanyada del duet Figaflaues, ha estat un dels hits d'aquesta nit a l'Apolo. Els Catarres han dedicat aquest concert al disc Postals, que amb temes com Vull estar amb tu, Invencibles, Seguirem lluitant, Tòquio o La porta del cel, que van esdevenir 4 dels singles més reproduïts de la banda l'any 2013 i que van suposar el salt de qualitat del grup després de les primeres cançons publicades l'any 2011. Tot i que cada concert repassa de dalt a baix un dels 4 últims àlbums del grup, Postals, Big Bang, Tots els meus principis i Diamants. El primer concert de la Sala Apolo ha tingut algun crossover i han aparegut temes d'altres temps. Els Catarres han acabat baixant a la platea per interpretar al costat del públic el clàssic Vull estar amb tu, que han interpretat amb la melòdica que els va acompanyar als primers treballs.